Doncs hola a tothom i benvinguts des dels més joves fins als més grans. Avui estem aquí en el nostre primer programa oficial, el primer que ideem i el primer que gravem. És a dir, és el nostre programa zero, per així dir-ho. I volem presentar una mica de què anirà el programa o com serà aquesta mecànica, ja que serà una mica diferent al que se sol escoltar aquí a la ràdio, perquè volem portar principalment a jovent del poble, principalment, de potser de fins a 25 anys, i volem portar-los aquí i parlar de temes més variats, que no siguin només o de música o de parts del poble que ja coneixem o de història, sinó que volem conèixer-los una mica més i volem parlar sobre les seves aficions. Per exemple, com he dit, seran temes variats i si aquesta setmana parlem dels cocos o del bàsquet, la setmana que ve portarem a un altre convidat que pugui parlar dels cubs de Rubik, del Fórmula 1, de les guitarres o de temes, com he comentat, que siguin diferents i que ells coneguin i que en sàpiguen parlar. Doncs bé, portem avui ja... anem a ja conèixer els nostres convidats i el company amb qui estaré cada setmana en aquest programa i si us sembla bé els podem presentar ja. Doncs aquí ens tenim a l'Alan Mena i en Jordi Pons. Com he comentat, l'Alan Mena serà el meu company amb qui estaré cada setmana en aquest programa i bé, presenteu-vos. Doncs bon dia, bona tarda, o el que procedeixi. Jo sóc l'Alan Mena, com en Lluc ja m'ha introduït. Seré el seu company durant tota la temporada i esperem que durant les següents. Soc un jove aquí de Tordera i tinc 17 anys. Molt bé, i què t'ha portat a estar aquí amb mi en aquest programa? Bueno, quan em vas proposar estar en aquest programa em va fer bastanta il·lusió el poder accedir a l'oportunitat i ho vaig acceptar sense pensar-m'ho gaire. Perquè també és la primera cosa que fas aquí dins la ràdio, no? Correcte. Molt bé. Doncs i ara tenim aquí en Jordi Pons. Bona tarda. Bona tarda, jo sóc en Jordi, tinc 16 anys i bueno, que principalment m'ha motivat venir en aquest programa és el TDR que jo estic fent al meu institut i que volia venir bàsicament i us explicaré una mica coses sobre la vida i coses així com ha explicat en Lluc. Molt bé, doncs si us sembla bé, comencem. Benvinguts a l'altra freqüència, un programa amb una altra mirada. Doncs molt bé, tornem amb tu, Jordi, i volem començar preguntant per què estàs aquí? Doncs principalment, com ja he dit, és perquè en el meu institut, a l'Institut Lluís Companys, estic fent un TDR que bàsicament es basa sobre el màrqueting digital i la publicitat. I he vingut aquí per presentar-me perquè bàsicament seré el que portarà tot el tema de les xarxes socials del programa i això. I bueno, tenia ganes de venir i així que també em poguéssiu conèixer una mica a mi i que sortir almenys en un dels programes. Molt bé, molt bé. I com és això, Alan, que ha comentat ara en Jordi, de les xarxes socials? Doncs les xarxes socials, intentarem posar els programes, a part d'aquí a Ràdio Tordera, a 107.1 FM i a la pàgina web. També posem els programes als principals agregadors de podcast, ja sigui Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, iVoox, el que escolteu principalment estarà allà. Podreu trobar-los tots enllaçats a les nostres xarxes socials, en les quals ens podreu trobar com a l'altra freqüència. A Instagram i a TikTok l'altra freqüència s'escriu sense espais, guions, accents, dièresi, majúscules ni res, sense cap caràcter especial en general. I a YouTube ens podeu trobar com a l'altra freqüència estilitzat. Molt bé, doncs perfecte. A veure si funciona tot això. Esperem. Esperem, Doncs ara tornem amb tu, Jordi. Has parlat del màrqueting digital. Sí. T'interessa o és perquè t'ha sortit així el tema? Bàsicament m'interessa perquè crec que és una habilitat que avui en dia doncs, és molt important poder donar-se a conèixer en cas de que tinguis una empresa o alguna que vulguis donar a conèixer al món. I és un tema que m'interessa perquè així en un futur crec que em pot servir en cas de que vulgui publicitar qualsevol producte o qualsevol cosa, és una habilitat que jo considero bastant important. Molt bé, molt bé. I ara, alguna pregunta per ell?
Exactament com és que... bueno, perquè t'ho vaig proposar, però com és que en el teu treball vas voler... bueno, el teu per pràctica del treball vas decidir que sigués pujar una compte de seguidors o com promocionar una compte i no, per exemple, com enfocar els anuncis a un negoci o alguna altra cosa? Doncs principalment vaig decidir fer això de part pràctica perquè se'm va donar l'oportunitat, ja que vosaltres em vau dir que faríeu això de Ràdio Tordera, i crec que ja que em vau donar l'oportunitat de poder fer-ho, doncs no volia perdre-la i vaig considerar que era una molt bona opció fer això. Molt bé, perquè tens alguna ja idea pensada per del que tenim nosaltres de les xarxes socials o aniràs sobre la marxa pensant més idees? Més o menys ho aniré pensant sobre la marxa, però a part de lo de Ràdio Tordera, sí que jo el que havia pensat era fer alguna cosa amb altres llocs de Tordera, és a dir, el que faig aquí amb vosaltres, poder anar a un altre lloc de Tordera i voluntàriament poder-li dir que si volia qualsevol cosa de publicitar algun producte o alguna cosa, que li podria fer voluntàriament i així presentar-ho com a part pràctica del meu treball. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. I, Alan, si et sembla bé, passem ja amb una altra pregunta per ell, amb un altre tema. Parla'ns també, perquè ens has dit que jugues a esport, jugues a bàsquet i també vas al gimnàs. Com és que jugues a bàsquet o vas al gimnàs? Per què són dos i per què aquests dos? Principalment al bàsquet el jugo des que tinc 5 anys, així que jugo a bàsquet pràcticament des que era un nen. I bàsicament al principi era com que jugava més per fer un esport, però ara cada cop m'ha anat agradant més, així que el considero com una part més de la meva vida, i a més els companys de l'equip i tot al final s'acaben convertint en els teus amics. I per la part del gimnàs també vaig decidir començar perquè volia canviar una mica el que és la part física, intentar obtenir més força i velocitat, i per això vaig començar al gimnàs més o menys farà un any i mig o així, i penso que m'ha anat molt bé en la meva vida aquests dos esports. Molt bé, doncs ara ens centrarem més en aquesta part del bàsquet i primer volia preguntar-te com que has començat des dels 5 anys, però has estat sempre a Tordera o has canviat? Més ben dit, ara estàs a Tordera, no? Ara mateix estic a Tordera, però quan vaig començar sí que vaig començar a Tordera, amb el Club Bàsquet Tordera, perquè hi va haver un moment que es van formar 2 clubs, que seria ja quan jo tenia uns 10 anys, és a dir, el 2016-2015, i es van formar un altre club, que era el CEP Tordera, a part del Club Bàsquet Tordera normal, i llavors quan es va formar aquest club és com que es van dividir els jugadors i tots, i el Club Tordera va acabar morint, per així dir-ho. Llavors va haver un període en el que vaig anar a jugar al Blanes, que vaig estar ja uns 3 anys, més o menys, i després ja sí que per un tema més de... que m'era més convenient per mi venir aquí, ja que ho tenia més a prop i coneixia més gent també, vaig acabar vinguent al CEP Tordera i ara portaré en aquest club uns 3 o 4 anys o així. Tens pensat deixar-ho en els últims anys o vols posar potser fins a arribar a la Penya o el Barça o aquests equips més alts? Ara, aquest any és el que m'està donant més dubtes, ja que, principalment el que més em genera dubtes sobre si seguim el bàsquet o no és el segon de batxillerat, perquè veig difícil poder-m'ho combinar amb tot bàsquet, gimnàs i tots els estudis, però intentaré seguir aquest any, ja ho vaig parlar amb el meu entrenador i tot, ja que, com he dit, en el bàsquet també tinc molts bons amics i al final crec que si puc seguir, millor, la veritat. Molt bé. Alguna cosa? Sí, i per l'altra banda, també hem passat per sobre el gimnàs. Com és que vas començar el gimnàs o quin és l'objectiu final? Com ja he dit, quan vaig començar el meu objectiu era, principalment al principi de tot, era fer més un canvi físic perquè volia guanyar més massa muscular, però ara principalment per lo que veig més al gimnàs és més que per veure'm bé, sentir-me bé amb mi mateix, i a més que un cop vas millorant és com que et poses l'autoestima i va molt bé en el gimnàs, i a més, al igual que amb el bàsquet, allà he conegut a molta gent nova que ara podria considerar els meus amics i gent amb la que m'avinc molt bé,
i doncs per això crec que també és una altra part molt important de la meva vida, el gimnàs. Has dit que serveix per millorar-te l'autoestima i sentir-te millor, però el veus com un entreteniment o el veus més com un altre esport? També el veig com un entreteniment, ja que el gimnàs, al final parles amb gent allà, no sempre estàs fent esport, per exemple, entre sèries. Jo normalment parlo amb gent allà mentre estic descansant i tot. I al final, tot i que sembli que no, vas fent amics allà amb gent que potser ni coneixes, doncs que la saludes cada dia al final perquè la veus allà cada dia i tot i acabes parlant amb ells. I llavors al final és com que fas una mica de vida allà també. Perquè, clar, has comentat que coneixes a gent i podries dir que, així una mica més de broma, que aquest any que has anat aquí a l'Institut de Tordera, al públic, per així dir-ho, has conegut a la meitat del gimnàs que hi va? La veritat és que sí, perquè clar, abans hi havia molta gent al gimnàs que no coneixia i tal, i quan vaig anar al Lluís Companys sí que ja vaig començar a reconèixer moltes cares de gent que veien al gimnàs i tot, o gent amb la que havia parlat al gimnàs que els vaig veure al Lluís Companys després, és a dir, que ja els coneixia abans. Clar, a tu, Alan, també t'ha passat això, no? Sí, a mi també m'ha passat perquè vaig amb en Jordi a l'institut i també vaig al gimnàs. I clar, em va passar que veies molta gent al gimnàs i o parlaves molt poc o no parlaves, i ara de cop els tens tots allà o els veus per passadissos o en alguna classe, alguna optativa els trobes i bueno, és una sensació estranya però reconfortant, sobretot. De familiaritat, no? Sí. De poder dir, ostres, això potser està bé viure en un lloc petit també, a certa part, per això, perquè pots conèixer la gent o potser ser més com una gran família amb molta gent i no veure tanta gent que no saps exactament de qui és o d'on o, bueno, qui són en general. Molt bé. Doncs tornem amb tu, Jordi, que has comentat també prèviament que estaves en una fase de guanyar massa muscular, en la fase de volumen, podríem dir. Sí. Tens pensat si... Bueno, quant de temps vols continuar així? O, és a dir, quan et queda per progressar en la següent fase? Ara, pràcticament, ara no tinc una data en la que digui que m'agradaria canviar-ho, perquè principalment jo considero que ara soc bastant jove i que tinc molt de temps per progressar. I, bueno, bàsicament, per explicar una mica per sobre, el volum és quan menges més calories de les que el teu cos necessita i que així pugui generar més massa muscular. I després hi ha la definició, on el que tu vols és menjar menys calories de les que el teu cos necessita, per així poder perdre la grassa extra que hagis guanyat durant el volum. Doncs jo principalment crec que fins als 18 anys seguiré així, perquè tampoc veig la necessitat de fer cap definició, i al final és el que he dit abans, mentre tu et vegis bé amb tu mateix, tampoc fa falta que hagis d'arribar al teu límit del cos, per així dir-ho. Clar, perquè sense ser nutricionistes cap de nosaltres, pot ser que la definició, depèn com es porti, pugui comportar problemes a la salut o que no sigui probablement el millor que es pugui fer. Problemes a la salut tampoc és que vagi a comportar, perquè al final les calories per sota que menges tampoc són una barbaritat, i al final si tu vas combinant amb el gimnàs i tot acaba sent saludable, però com ja he dit, ara tampoc li veig la necessitat, però tampoc crec que suposés cap problema una definició, a no ser que la fessis de manera molt extrema, perquè llavors ja podries perdre massa muscular i això i tampoc seria òptim. Clar, perquè jo, per exemple, jo el que a mi més m'agrada és fer definició. Fer cardio. Clar, i això comporta fer definició i potser no és com estàs comentant, potser és el millor. Què li diries a tothom que vol fer més cardio o que és el seu objectiu principal? Ara, al final, si el teu objectiu tampoc és guanyar massa muscular, perquè hem d'entendre que no tothom potser vol un cos molt més gran, potser tu pots estar més petit i et sents perfectament amb tu mateix, i llavors si tu et sents bé fent cardio i estant amb el teu cos tal com estàs, no hi hauria d'haver cap problema.
i mentre això no et suposi cap problema de salut, doncs pots seguir així sempre. És a dir, que el teu objectiu principal consideres que és sentir-se millor amb un mateix i no tenir problemes de salut. Sí, principalment sí. Molt bé, molt bé. Doncs tornem una mica al tema del bàsquet, perquè volia preguntar-te si seguies gaire a les lligues principals o ho deixes més de banda. La veritat és que no les segueixo gens. Tot el que és coses que donin per la televisió, de bàsquet i això, no ho miro gaire. Com a molt vaig a veure algunes altres categories del CEP Tordera. Per exemple, en el sènior algun cop els he anat a veure, però lligues així que facin per televisió, així, quasi mai ho miro jo. Has dit que vas a veure el sènior i el femení, en saps com ha anat aquest any? El sènior femení, de fet, aquest any van guanyar la Copa Catalana, que ara han posat de categoria. No et sabria dir exactament quin han posat, però s'ha de dir que el sènior femení del Tordera és un equip que actualment és molt bo i que té bastant de potencial, la veritat. Molt bé, molt bé, molt bé. Llavors, no segueixes cap mena d'esport? No, cap. Vale, molt bé. Doncs, si et sembla bé, sabem que has portat alguns objectes que ens has dit. Sí. Així que, si va bé, ens els pots començar a mostrar. Vale, doncs, principalment us podria mostrar la camiseta del CEP Tordera. A veure aquí que es vegi. Aquí, molt bé. Aquí. Doncs aquesta és la meva, bàsicament. El número 21. I aquesta és l'equipació que tenen els del CEP Tordera. Per si algú es vol apuntar, la veritat és que és bastant xula l'equipació. Què et sembla tu, Alan? Em sembla una equipació senzilla però maca. És senzilla però està guai. I aquí és la pilota de bàsquet que jo utilitzo, us la volia portar també. Aquesta pilota la tinc des de fa ara com 5 o 6 anys i és amb la que he jugat sempre. És la que utilitzes ara també, dius? Sí, és la que utilitzo ara. Per cert, per la gent que estigui només escoltant sense el vídeo, l'equipació és una samarreta verda principalment amb algun accent blanc. I aquí us he portat un cinturó del gimnàs. Aquest bàsicament és molt senzill, funciona amb un velcro aquest, però hi ha de diferents tipus. Per lo que principalment s'utilitza en el cinturó és per fer squats i per fer pes mort. I bàsicament s'utilitzen per no posar tanta pressió a la zona lumbar, ja que això el que fa és apretar la zona abdominal i que d'aquesta manera no hagis de contraure tots els abdominals, és a dir, ja es fa de manera sola i així tens més estabilitat en el teu cos. I bueno, hi ha 3 tipus de cinturons, aquest que com he dit jo és de velcro, que bàsicament tu posaries per aquí i enganxes amb el velcro aquí, uns que funcionen com un cinturó normal, i després els altres que bàsicament són amb una palanca, que són els que ja serien més cars, però que són els que funcionen millor també. Molt bé. Doncs m'agradaria poder anar primer pas a pas amb cada un dels objectes, així que primer de tot, si sembla bé, tornem aquí amb el cinturó. Alan, tu vas al gimnàs també amb ell, n'utilitzes o utilitzes aquest? Aquest l'he utilitzat alguna vegada quan necessitava algun i el que hi ha al gimnàs està ocupat, però sí, normalment utilitzo quan faig squat el cinturó del gimnàs, que hi ha públic per tothom, que ja té algunes batalles per explicar, però al final funciona i fa la funció. No és d'aquest tipus de velcro com el que tingui en Jordi, sinó que és del tipus de cinturó normal, però sí, normalment utilitzo el cinturó del gimnàs. Perquè tens alguna pregunta per ell respecte al cinturó? No tinc cap pregunta respecte al cinturó, ja que... O comentari? Comentari sí, no tinc cap pregunta respecte al cinturó, ja que jo també n'utilitzo, però potser m'agradaria comentar perquè potser no ha quedat prou clar, o per la gent que no està tan ficada en el món del gimnàs, que el cinturó, tot i que t'ajudi a apretar l'abdominal, no ajuda a treure més força o a fer l'exercici més fàcil. Només ajuda a prevenir lesions a l'esquena, a la zona lumbar. Que és també el que comentava en Jordi abans per no tenir lesions, també com has dit tu,
i sentir-se bé i no fer-se mal, principalment. Correcte. Sí. Doncs, i ara que recordi, aquest és el que nosaltres et vam regalar, no? Sí, aquest cinturó, de fet, me'l van regalar ells dos amb uns altres amics més, i bueno, és el que he utilitzat sempre, principalment perquè bueno, me'l van regalar ells juntament amb uns straps que es diuen que són per fer pes mort principalment, que bueno, així en resum t'ajuden a que tu no hagis de fer tanta força a l'hora d'agafar, per exemple, si vols fer l'exercici de pes mort, no hagis de fer tant d'agarre i es fa bàsicament més fàcil. I doncs me'l van regalar per al meu cumpleaños. La veritat és que el tinc com a molt bon record perquè va agradar molt el regal, la veritat. Perquè has dit que també has parlat dels straps que et vam regalar, però guants no utilitzes? La veritat és que no utilitzo guants. Hi ha molta gent que està en contra dels guants en el gimnàs. Jo, la veritat, depèn de com ho vegis, però principalment no crec que siguin totalment necessaris, ja que, bueno, també penso que tu pots fer l'exercici simplement amb les mans i així també millores la teva força amb les mans i ja està, no li veig la necessitat. Però sí que és veritat que potser per conveniència molta gent li va bé, perquè en feines, per exemple, que hagis de mostrar les teves mans, per exemple, un cas molt específic, si ets mag o així, potser vols que no se't quedi cap marca ni res. Llavors, en aquest cas, pues, potser sí que t'interessa més no, doncs, portar guants al gimnàs i que no se't quedi cap marca de res. D'acord. Alguna cosa més, Alan, o passem ja a l'altre objecte? Per mi ja podem passar a l'altre objecte. Doncs a veure. Molt bé. Bueno, aquesta és la camiseta del Cep Tordera, com us he explicat abans. Aquesta samarreta crec que la tinc des de fa 2 anys o així, i bueno, bàsicament poc d'explicar. És la samarreta oficial del Cep Tordera. Si tenim alguna pregunta o així, no sé. Sí, bueno, has comentat que la tens de fa 2 anys. Sí. És a dir, que és l'actual, però l'any que ve no la canviaran, no tampoc? No la canviaran l'any que ve. Bueno, en principi no. Ja ens ho comentarien, si no. Una pregunta que tinc jo sobre la samarreta és sobre el número. Tens el nombre 21 a la samarreta. Sí. És per algun motiu en especial o sempre l'has tingut i s'ha mantingut així? Principalment, abans portava el número 13 perquè era el número que utilitzava el meu pare abans quan jugava a bàsquet, però després vaig començar a utilitzar el 21 perquè a l'equip on vaig anar de Blanes ja estava agafat el número 13 i no el vaig poder agafar. Llavors vaig agafar el 21 perquè era el dia del meu cumpleaños i bàsicament vaig dir alguna senzill i vaig agafar el número 21, que va ser el que se m'ha ocórrer. Perquè ara li tens molt de pressi en aquest número o en tens un que és el teu preferit? Ara li tinc molt de pressi, la veritat, perquè en el seu moment va ser molta casualitat també que tenia com a samarreta el número 21, el meu número de llista de l'institut era el número 21, el dia que feia anys era el número 21 i semblava que tot, pues, no sé, estava com connectat. I pues, per això vaig posar-li el número 21 a la samarreta també. Molt bé, molt bé, molt bé. I hem vist que en el dorsal també tenies Ponzi, no? Sí, aquí al darrere. Tenies Ponzi en lloc de Jordi o Pons o això. És el teu... Com et diuen, així, amistosament? Sí, tipus el sobrenom. Això. Vaig posar Ponzi principalment perquè el meu cognom és Pons i el meu pare a vegades em deia Ponzi o jo li deia Ponzi a ell. No sé com va sorgir principalment lo de Ponzi, però que al final me vaig acabar posant a la samarreta perquè em va fer gràcia el sobrenom aquest i me'l vaig acabar posant aquí. Doncs molt bé. No tinc ja cap pregunta més sobre la samarreta. Vale, doncs passem ja a l'últim objecte, encara que no sigui tan diferencial, però mira. L'últim objecte és la pilota de bàsquet. Bueno, si voleu, aprofitant que tinc l'objecte aquí, us puc explicar les mides que hi ha de pilota de bàsquet, o almenys les principals. Aquesta, bueno, les pilotes de bàsquet tenen aquí un número, aquí no es veurà perquè està borrat, que està desgastada, però aquesta té el número 7, que bàsicament s'utilitza el número 7, el número 6 i número 5. Les números 5 serien per als nens, bàsicament.
La número 6 serien les que s'utilitzen a partir del preinfantil en les noies i en el cas dels nois se comencen a utilitzar el número 7 en les pilotes. I després, aquests són els principals, però després hi ha altres variacions perquè també poden ser número 4, 3, però una que m'agradaria explicar és, per exemple, els 3x3. Quan es fan mixtes, normalment es sol utilitzar un tipus de pilota que és la del número 6 amb el pes d'una número 7. I així es fa doncs, que sigui just tant com per noies com per nois que utilitzen mitat i mitat. Doncs està molt bé. Doncs ara que ja hem vist els 3 objectes, m'agradaria poder passar ja una mica a l'àmbit més personal, amb potser... És a dir, a part del gimnàs i del bàsquet, en el teu temps lliure, què sols fer o què t'agrada fer? Doncs en el meu temps lliure, coses que m'agradin fer seria, per exemple, dibuixar, que tampoc fa tant de temps que dibuixo, farà 2 anys o així. Principalment m'agrada dibuixar personatges ficticis de sèries d'anime i així. I, bueno, m'agrada dibuixar bàsicament perquè la gent diu que dibuixar a vegades és estressant, no sé què, però a mi la veritat és que em relaxa bastant i ja que quan no saps què fer, a part de posar-te a mirar TikTok o així, doncs a vegades està bé simplement posar-te a dibuixar i així calmar-te una mica. I algunes altres coses que m'agraden fer seria, per exemple, jugar a escacs, que actualment, bueno, a vegades vaig al club d'escacs d'aquí Tordera, que està, de fet, al costat de la ràdio, i, bueno, vaig començar a jugar aquest any perquè en el Lluís Companys ens van fer la proposta d'anar a jugar a escacs, que ens fessin com classes, i doncs ara a vegades hi vaig al club d'escacs i així, i està bé, la veritat. Has dit que dibuixaves i que t'agradava dibuixar per relaxar-te. Els dibuixos els publiques en algun lloc o que vulguis compartir aquí o prefereixes guardar-te'ls per tu? De fet, sí que els publicava en un lloc abans, ara ja actualment no publico res, però, bueno, vaig deixar de publicar fa un any o així, però publicava en una compte d'Instagram que es deia Kurama99/art, i allà doncs publicava tots els dibuixos que anava fent i tot, i bueno, en el seu moment m'agradava així, anaves com explicant, no, tot el teu progrés, pots entrar allà i veus el progrés dels dibuixos que has fet, i bueno, hi va haver un punt, això sí, que ja vaig deixar de publicar-ho tot. Actualment encara dibuixo, però més de tant en tant, i faig dibuix en plan més relaxat, quan em ve de gust, bàsicament. I, bueno... I no hi ha cap plan per tornar a publicar allà ni cap... No, en principi no. Si algun dia em ve de gust alguna cosa, potser poso alguns dels dibuixos que tinc, però no crec. Bueno, seria bonic, no? Sí. Ja, ara que estàs fent aquest TDR del màrqueting digital, potser seria una bona opció juntament amb l'altre compte que tens. De fet, podria arribar a publicar alguna cosa, també tens raó. Però com és que vas deixar de publicar-ho? A veure, principalment perquè en el seu moment també ja no dibuixava gairebé res i llavors ja vaig deixar de publicar perquè tampoc dibuixava. Però un cop vaig tornar a dibuixar, la veritat és que el món de l'art al final és difícil trobar com una comunitat que t'apoyi i així, i al final publiques i tampoc és que guanyes gaire publicant. Llavors simplement ho tinc allà guardat per mi, li feia fotos igualment, però simplement no ho publicava en l'Instagram i ja està. Molt bé. I a part de... Bueno, ens has comentat que dibuixaràs personatges. Hi ha alguna sèrie d'aquestes, dels personatges que dibuixis, que t'encanti, que sigui la teva preferida? Bueno, la meva sèrie preferida d'aquestes és Black Clover, que bàsicament la història tracta sobre un món de màgia on diguem que la societat està dividida segons la màgia que tinguis. I bueno, el protagonista és un noi que no té màgia, però que igualment que no tingui cap poder ni res, doncs anirà afrontant la vida
millorant el seu físic i altres habilitats que no siguin la màgia per poder complir el seu objectiu. I bueno, m'agrada aquesta sèrie bàsicament perquè em sembla, en el seu moment em va semblar que molt motivadora, en plan que tot i que no tinguessis talent amb esforç, doncs que pots aconseguir moltes coses. Bueno, i això també pots extrapolar en el gimnàs, no? Per exemple. Sí. O en el bàsquet mateix. Sí, perquè a més en la sèrie aquella bàsicament el que es basa és millorar el seu físic i la seva força per poder combatre, bàsicament. Ah, mira. Doncs vull passar ja a una altra pregunta, si no en tens alguna altra. No, passa. Doncs vull passar ja a una altra pregunta així... Podríem entrar més en l'àmbit personal. Vull preguntar, bueno, com estàs? Com estic actualment? Sí. Doncs actualment la veritat és que em sento bastant bé. Aquest any, bàsicament, amb el batxillerat i tot, he conegut a molta gent nova i, bueno, penso que ha sigut una oportunitat, per així dir-ho, a fer canvis, no? Al final he conegut a més gent amb la que, bueno, actualment me vinc bastant bé i això, bàsicament, ha sigut un canvi a la vida, per així dir-ho. Perquè ara fas batxillerat i tens plantejat o tens pensat què faràs al cap de 2 anys o al cap de 5? Doncs no ho tinc gaire plantejat encara, però tenia la idea de fer algun tipus d'enginyeria, però encara no ho tinc del tot clar. El que sí que sé és que l'any que ve encara vull seguir segon de batxillerat i després he de pensar encara què faré. Perquè en l'àmbit de dibuix res, no? És només per desestressar-te i ja està. Sí, només com a entreteniment. Per tant, també l'àmbit de màrqueting, enfocant en el teu treball de recerca, també és només per poder potser explorar aquest àmbit i deixar-lo, o hi ha algun plan també potser més a futur? Ho volia fer perquè dic, potser en el meu futur crec que me pot servir, tot i que potser la meva feina després no tingui res a veure. Com ja he dit, crec que és una habilitat bastant important, el saber-te donar a conèixer, i llavors volia aprendre una mica sobre aquest tema perquè crec que em pot ser bastant útil. Sí, a part de tu, jo també tracto un tema que potser no serà relacionat amb el que faré en el futur, però que, igual que tu, potser és un tema interessant i que pots extrapolar. Perquè saps el treball de recerca que fa l'Alan? En tens alguna idea de si et podrà servir per tu també? Més o menys tinc, sé el treball de recerca que fa l'Alan, que, bueno, bàsicament seria, per al que tinc entès, una pàgina on pots llegir mangas i així. Sí, bueno, bàsicament això ho faig com a part pràctica, però està sobretot la recerca en si està enfocada en com funciona, com estructurar de la manera més eficient possible la part anomenada backend de les pàgines web, sobretot bases de dades, etc. Molt bé. I llavors, heu parlat que esteu en els dos en el Lluís Companys. Doncs ja has conegut a molta gent diferent. Què hauries fet si no haguessis pogut anar allà? Si no hagués pogut anar al Lluís Companys? Doncs la veritat és que no ho tinc molt clar si no hagués pogut anar allà, però suposo que hagués anat a algun altre institut com hagués pogut ser el Badruna Malgrat o així, ja que la idea de fer batxillerat sí que la tenia clara, no tenia pensat fer un cicle ni res més, però tampoc m'ho vaig pensar gaire això, perquè sí que a la plaça del Lluís Companys, com visc aquí a Tordera, i la meva germana també va anar-hi, doncs tenia moltes probabilitats d'entrar-hi. Algun dubte, algun comentari, Alan? Suposo l'acció d'haver dit, per exemple, Badruna Malgrat i no algun altre institut públic deu estar donada perquè ja vas anar a educació secundària també a l'escola Badruna aquí a Tordera, veritat? Sí, bàsicament per això. Com vaig anar al Badruna aquí, doncs bàsicament sabia que si no anava al Lluís Companys, doncs aniria al Badruna Malgrat, segurament. I has comentat, a part del dibuix, has comentat algun altre hobby? A part del dibuix, què he comentat? Què he comentat a part del dibuix? Bueno, potser ara no has comentat res més. Això ho tallem perquè queda molt.
Espera. Ho teiem, però he de pensar. He comentat a part del dibuix. Crec que res. No, sí. Gaming. Els escacs. És veritat. Els escacs. Doncs, a part del dibuix, has comentat algun altre hobby que tens? Doncs els escacs, que, bueno, com he dit abans, que vaig al club d'escacs d'aquí a Tordera. I has comentat que està aquí al costat de la ràdio. Sí. Pots invitar o convidar algú a qui vagi perquè tens una bona experiència o... La veritat és que sí que és una experiència. Allà, bueno, principalment pots anar i si vols fer algunes partides o així, o si no, pots treballar a través de uns fulls que et donen, que bàsicament són com unes jugades predeterminades en les que has de trobar la millor opció segons aquella jugada. I bueno, és el que principalment fem allà, bàsicament jugades i partides. La veritat és que sí que us recomano anar allà perquè potser creus que no t'agrada els escacs o així, però un cop t'hi poses sí que t'acaba agradant més. I a més que allà hi va gent de Tordera, és a dir, segur que si vas et trobes a algú i pots estar fent unes partides amb aquella persona si vols i que la gent et tractarà bé allà. I per si algú que està escoltant això no és de Tordera, creus que aquesta possibilitat també es pot donar? Es pot fer fàcil això de problemes, etc a través d'internet? A través d'internet sí que és veritat que hi ha diverses pàgines d'escacs. Bueno, la principal seria el Lichess, que bueno, crec que tu també l'utilitzes també. I bueno, bàsicament és una pàgina que et permet fer de tot. Pots fer tornejos d'escacs també si vols. I està bastant bé per començar a aprendre, si no tens un tauler d'escacs o així, doncs digitalment pots començar a aprendre des d'allà. Perquè en aquest club hi pot anar tothom des del que no som res fins al de més a l'standing, o en allà hi ha bastant de nivell que no et permet entrar si no coneixes el bàsic? No, sí, tu pots anar allà i si no coneixes les normes ni res, doncs segur que t'ho explicaran. De fet, està obert... Actualment obren, crec que els dilluns, dimecres i divendres, de 5 o 4 i mitja, 5 i mitja o així, de 5 a 7 a vegades. I bueno, que a partir de les 5 quasi sempre està obert, dilluns, dimecres, divendres, per si qualsevol persona hi vol anar, doncs sempre pot, quan vulgui. Hem investigat una mica sobre tu per decidir-ho i sabem que tens un canal de Twitch i de YouTube. Bé, també sabem que en aquests dos els has deixat també, igual que la conta dels dibuixos, una mica de banda. Sí. T'agradaria tornar-hi en algun moment o era una fase que potser també podries utilitzar pel màrqueting digital? La veritat és que no crec que hi torni, perquè en el seu moment també posava coses més sobre videojocs, de quan jugava i tal, i ara com ja no jugo coses de videojocs ni res, doncs ja ho tinc més allà abandonat com una etapa. I bueno, sí que és veritat que fer directes en Twitch a vegades sí estava bé, perquè al final pots anar fent mentre estàs en directe i tampoc t'has de preocupar d'editar res, simplement poses a gravar i ja està. Però no crec que tornés a fer-ho ni res. Molt bé, i ara hem comentat aquesta fase del videojoc, per així dir-ho. Tens algun preferit o algun que tinguis molta nostàlgia de recordar? Algun de preferit? Bueno, els que principalment m'agraden, o que jugava més en el seu moment, serien, jo crec que el Grand Theft Auto, el Call of Duty i el Fortnite en el seu moment, que, bueno, bàsicament en el seu moment es jugava quasi tothom. I, bueno, el Fortnite vaig començar-lo a jugar quasi des dels inicis, perquè, clar, m'han comentat uns amics que jugaven i, doncs, un dia vaig afegir. I la veritat és que en el seu moment estava bé, però ho vaig acabar deixant al cap de no gaire temps perquè, bueno, al final es va fer molt repetitiu tot i com ja de mica en mica anava jugant menys a videojocs, doncs ja no hi vaig jugar. I sí que és veritat que després jugava més jocs, com ja he dit, el Call of Duty o el Grand Theft Auto perquè bueno, em semblava més entretingut, simplement. I el Call of Duty és el jugar quan jugava jo sol, bàsicament per entretenir-me a mi mateix. És a dir, que eres més de Play que no pas de Nintendo o de Xbox, no? Sí, de Play. Llavors, reconeixes la DS, no? Sí. I tens alguns moments divertits o
O no en tens gaires? La veritat és que no gaires, perquè que hagués jugat en el seu moment poca cosa, o sigui, era el meu cosí a més també, i no hi jugava gaire tampoc. Perquè ara recordes els viatges amb autobús que nosaltres fèiem amb la DS? Recordo els viatges amb autobús i les estones que estàvem jugant amb ella, moments molt divertits i alguns moments potser no tan afortunats, però sí, recordo que en general era una experiència molt divertida poder estar en llocs sense connexió jugant tots junts en un lloc potser on no podríem haver portat un ordinador o un altre tipus de consola. Perquè recordes si en Jordi també s'hi connectava amb nosaltres o... Me l'haig d'emportar un cop, crec jo, i els altres cops ja no. Ja no? Ja no. Però sí que algun cop me l'havíeu deixat vosaltres i jo sí que vaig jugar. Però llavors aquests moments sí que te'n recordes d'allò? D'aquests moments me'n recordo, sí. Però amb la meva Nintendo en sí que no me l'haig d'emportar, crec que només un cop. Vale, doncs... I per finalitzar ja... Tens alguna qüestió, alguna pregunta cap a nosaltres o algun comentari que vulguis fer en general? Algun comentari en general així, tampoc. Però, bueno, bàsicament us volia preguntar una cosa, que és fins quan teniu pensat fer aquest programa? És a dir, quants programes teniu pensats fer i així fins quan ho allargareu? Tens alguna resposta a donar, Alan? Bueno, jo tinc la resposta que... tot i que no és oficial, crec que teníem pensat com a mínim ara fer tota la temporada d'estiu aquest programa setmanalment i no sé si hi havia plans o bueno, tampoc depèn el 100% de nosaltres, hi havia plans de seguir durant l'estiu que ve o de veure si ens ho podem combinar per seguir-ho fent durant també el temps escolar i poder-nos combinar amb segon de batxillerat. És a dir, que en conjunt tots tres tindrem rato per feina, Sí. Bueno, ara que recordo, abans havíem comentat la part de les anècdotes. Te'n recordes d'alguna que sàpigues comentar o que ara et vingui al cap? A veure, d'anècdotes, així de bàsquet ara mateix que se'm vingui al cap, tampoc se'm ve cap. Però bueno, del gimnàs suposo que alguna... A veure, al gimnàs principalment se'n poden ocórrer coses d'altres persones, perquè ja s'ha de dir que, bueno, hi ha més persones i tot això, i hi ha gent que està molt forta, principalment el que recordo és de quan vaig començar al gimnàs, de coses que li posàvem motes a la gent del gimnàs al principi de tot, perquè ens pensàvem que estaven superforts i llavors els hi vam començar a posar motes el fort de les ulleres, coses així. Me'n recordo que amb l'Alan teníem motes d'aquests també. I, bueno, bàsicament és una de les anècdotes que recordo al principi del gimnàs. Perquè abans has comentat que també fas press banca ara. Sí. Tens algun objectiu assolit o que vulguis assolir? Que vulgui assolir a press banca són els 100 quilos. Bueno, ara tinc 93 quilos a press banca. Mira. Però bueno, jo crec que aquest estiu ja els 100 quilos sortiran i si no surten a l'estiu d'aquí poc, jo crec. Esperem que surtin. Sí. A veure, perquè jo recordo que també ens ho vas dir a finals d'any. L'any passat, però es va desviar la cosa. Es va desviar. Esperem que això sigui la bona. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, vull dir, per estar aquí i esperem que t'hagi agradat. No sé si una altra vegada tens alguna cosa a dir. No, ara ja res més a dir. I Alan, tens alguna cosa a dir-li a ell o alguna altra cosa per dir adéu al programa? Bueno, doncs espero que aquest programa us hagi sigut del vostre grat i bueno, recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials i escoltar-lo com a podcast a tots els agradadors principals. Moltes gràcies a tu, en Jordi, i a tots els oients que hem aconseguit tenir fins al final. Sí, moltes gràcies perquè a vegades... Gràcies per invitar-me també, sí. A vegades tenies dubte de si venia o no, però al final has aconseguit venir. Al final he vingut. I has pogut gravar.
Sí. Doncs moltes gràcies als dos, així que ens veiem a la pròxima. Adéu. Adéu. Adéu.